d'entrada que Catalunya la plantegés. És a dir, el gran problema que en aquests moments tenim sobre la taula és que no hi ha tema. El que Europa sempre ha dit és que aquest és un tema intern de l'estat espanyol, no hi ha, per dir-ho així, una demanda formal, no és com en el cas d'Escòcia, en què hi havia l'acord entre el govern escocès i el govern britànic, en què si hi havia un resultat al referèndum que digués que sí, començava un procés de mecanisme. Europa deia, si aquest és el resultat del referèndum, nosaltres tenim la maquinària a punt per començar a procedir a la negociació. En el cas de Catalunya no hi és aquesta situació, per tant, de moment hi ha una voluntat, les enquestes diuen, les manifestacions expressen, però no hi ha una demanda formal, no hi ha un mandat explícit. Per tant, Europa diu, de moment, jo no tinc per què posicionar-me sobre un tema que no m'ha arribat a la taula. M'ha arribat via mitjans, però no tinc una demanda formal. Per tant, de moment el que hauria de passar, primer, és que hi hagués una petició formal amb un mandat legitimat per poder fer aquest pas, aquesta decisió. Aquí és on podem tenir les diferents opcions. Ens movem entre l'escenari ideal i l'escenari possible. Ja no dic probable, l'escenari ideal seria, òbviament, imitar el model escocès-britànic, és a dir, seria el que d'alguna manera fa molt de temps que s'està demanant, ja des de la manifestació de l'11 de setembre del 2012, i hauria estat per mi un exemple de democràcia i de maduresa política per part del govern espanyol entendre que la situació és aquesta i, per tant, no només autoritzar, sinó fins i tot acordar fer una consulta referendària, com és el que s'ha pogut fer a Escòcia. Aquest seria l'escenari ideal. Com que no estem en l'escenari ideal, hem de veure quines altres opcions. Hem hagut de buscar succedanis. Hem fet un 9N, que en tot cas volia ser una demostració d'intencions, però que no tenia un valor jurídic vàlid. Tenim unes eleccions el 27 de setembre que, vulguem-ho o no, es llegiran en clau de la consulta que no s'ha pogut fer. Per tant, alguns en diuen plebiscitàries, d'altres en diuen el referèndum que no s'ha fet, digue-li com vulguis, no crec que sigui un tema d'etiquetes. El que finalment tu necessites és tenir un mandat clar. En aquests moments, amb la fase actual, repeteixo, no és l'escenari ideal, és l'escenari possible, és a dir, és el que ens hem trobat. El més immediat que ens trobarem serà que el 27 de setembre tindrem unes eleccions i d'aquí sortiran unes correlacions de forces, sortiran unes majories i unes minories. Si la majoria que surti al proper Parlament de Catalunya acorda que s'ha de començar un procés, en tot cas de construcció d'un marc, no d'un construcció d'un estat, de construcció d'un marc per acabar en un moment donat fent una consulta referendària o digue-li com vulguis, que digui sí, ara és el moment de construir-nos un estat, doncs començarà aquest procés. Però clar, per això calen com a mínim 68 diputats i diputades que estiguin d'acord amb aquest mandat. Clar, això envia un missatge de cara a Europa de que aquí hi ha un mandat del proper govern de Catalunya, repeteixo, si hi ha aquesta majoria, el proper govern de Catalunya tindria un mandat per començar un procés de converses i sobretot de negociació a nivell de l'Estat per crear les estructures que hagin de conduir el procés. Però no hi haurà una demanda formal. Aquesta demanda formal vindria, en tot cas, més endavant, quan aquesta fase de 10, 20, 12, 18 mesos, 18 mesos, que és la xifra que més o menys es planteja. Doncs a partir d'aquest moment ja en parlaríem. No serà, per tant, una declaració d'independència, però sí serà un missatge dient, escolteu, això va de debò, per tant, com a mínim busquem la manera de gestionar-ho de la manera democràtica i política més madura possible. Aquí depèn molt, sempre, en tots els casos, i en aquest també, no només del què, sinó del com. És a dir, el com és tan important com el què. Democràticament, fixem-nos en una cosa que per mi és fonamental. Ningú a Europa, mai, amb una certa, per dir-ho així, autoritat, ha dit que Catalunya no pogués votar. El que hi ha hagut és un debat sobre les conseqüències d'un eventual resultat favorable a la independència de Catalunya. Però ningú ha dit que no podeu votar, entre altres coses perquè sobre la taula hi havia el referèndum escocès, per tant hagués sigut completament absurd. El que ens diuen és dues coses. Una, això és un tema intern i per tant dialogueu, poseu-vos d'acord amb l'Estat, però no diuen poseu-vos d'acord per no votar, diu poseu-vos d'acord en com s'ha de fer això. Ningú et diu no teniu dret a fer-ho. Ara, per tant, l'altre interlocutor en aquesta negociació, que és l'Estat, també té alguna cosa a dir-hi. Per tant, aquest és per mi un aspecte importantíssim. El segon aspecte que per mi és important és que al final Europa, ho vulguem o no, és un projecte pragmàtic. És un projecte dinàmic, però també és un projecte pragmàtic.
cap dels grans moments històrics de la història europea en la seva essència estaven previstos i estaven planificats. Bàsicament han sigut resultat d'esdeveniments que s'han produït i Europa s'hi ha adaptat. Des del 89, amb la caiguda del mur de Berlín i l'esfondrament de l'antiga Unió Soviètica, l'aparició de nous estats no estava a l'agenda, no està als tractats. El tractat de Roma no diu res sobre això. T'ho trobes, i com que t'ho trobes ho has de gestionar. Doncs a partir d'aquí es busca una solució que sigui la més idònia per tothom. L'ampliació alemanya, o la reunificació alemanya no estava prevista i es va afrontar. La guerra als Balcans, evidentment, no estava prevista i es va haver d'afrontar, i en aquests moments tenim dos estats de l'antiga república, de l'antiga Iugoslàvia, membres de la Unió Europea, i a la porta esperant 4 o 5 més. Per tant, el que vull dir amb això és que tenim en aquests moments un marge de maniobra molt important i la Unió Europea ho sap. El fet de que en aquests moments el problema no sigui Catalunya sinó l'estat espanyol és important. És a dir, en aquests moments Europa percep que el problema ja no és la voluntat de Catalunya de voler ser, sinó la dificultat que porta i que ofereix el govern espanyol per poder fer una cosa que democràticament és absolutament, per dir-ho així, legítima en el marc europeu. I això està establert, a més, no només a nivell de les converses que tu tens amb la diplomàcia europea, sinó directament el mateix, entre cometes, poder econòmico-financer, el Financial Times, que si alguna cosa no és sospitosa és, per dir-ho així, de massa radical i d'esquerres, ho ha dit molt clar. Escolta, assenyala directament el senyor Rajoy com a responsable d'aquest problema que s'ha generat, problema entre cometes, que s'ha generat a Catalunya. És a dir, no és que Catalunya, per dir-ho així, s'hagi begut l'enteniment, és que vostè ha fet tot el possible, senyor Rajoy, perquè Catalunya estigui així. Per tant, vostè és el responsable també de desactivar això. I això no estic parlant d'ara, estic parlant de ja fa 2 o 3 anys. En aquests moments, la percepció que hi ha, òbviament, a Europa és que el problema no és tant Catalunya com Espanya. I quan ens diu dialogueu, òbviament el missatge no va tan destinat a la part catalana, sinó a la part espanyola, que és qui no vol seure's a negociar en cap circumstància i sota cap concepte. Per tant, aquí hi ha una percepció que al final, quan deia el com és important, perquè en aquest context és sobretot molt necessari que nosaltres demostrem que s'ha provat tot, que s'ha intentat tot i que no ha funcionat res. És a dir, el fet d'haver-ho intentat tot et legitima moralment per després fer coses que potser en un altre context no te les acceptarien. I és normal que sigui així. Tu, òbviament, estem, d'alguna manera, el risc és que tu estableixes un precedent. L'hauria pogut establir Escòcia, segurament, sí, però com que no és el cas, en aquests moments és possible que si les coses van com alguns voldríem que anessin, establim un precedent. Per tant, tu has d'establir, òbviament, uns mecanismes fets. El procediment és fonamental, el com és fonamental, i explicar i visualitzar que s'ha intentat tot i s'ha volgut fer tot de manera escrupolosament democràtica també és molt important. Jo crec que estem en aquesta fase, i a Europa ho van veient també, això. Home, el que passa que aquí estem comparant, per dir-ho així, un petit veler amb un transatlàntic, És a dir, a nivell de dimensió estem parlant d'una capacitat internacional de recursos i de personal enorme per part del govern espanyol i una capacitat molt limitada, no només de recursos i de personal, sinó també de competències. És a dir, els marcs, els àmbits d'intervenció són molt diferents. Europa és una unió d'estats, és un club d'estats, i els estats són aliats dels estats. En aquests moments els aliats els té l'estat espanyol, no els té Catalunya. I ja podem anar pel món explicant que tenim tot el dret i tenim la legitimitat, el que vulguem. Els aliats els té l'Estat, entre altres coses perquè són, per dir-ho així, interessos mutus i compartits. Això no vol dir que si un dia Catalunya és un estat, aquests que han recolzat avui a l'estat espanyol siguin enemics de Catalunya, en absolut, perquè si Catalunya fos un estat també seria un aliat. Per tant, des d'aquest punt de vista no hem de pressuposar el que passaria en el futur. Però en la fase actual, en l'estadi actual, els aliats els té l'estat espanyol. La força i els recursos els té l'estat espanyol. Catalunya no els té. Què ha de fer Catalunya? Home, actuar amb una certa, per dir-ho així, intel·ligència i habilitat diplomàtica, que és el que està fent. És a dir, hi ha el que anomenem un segon nivell de diplomàcia, que no és la diplomàcia de les grans ambaixades, però que és fonamental, que és la diplomàcia de la xarxa europea, dels actors, que no vol dir les institucions, és a dir, no només hi ha institucions a Europa, hi ha actors, i aquests actors són fonamentals, des de la xarxa dels think tanks, els creadors d'opinió, és a dir, tot aquest plantejament és necessari també, perquè al final tu jugues amb dues qüestions. Una és, per dir-ho així, el reconeixement institucional, però l'altra és l'acceptació
pública del que està passant i que no hi hagi, en el moment que això es produeixi, que no hi hagi una aversió i una oposició. Les dues coses són importants. Ara bé, repeteixo, i algun dia se sabrà, no tenim les xifres, però jo tinc la impressió que això algun dia tindrem un leak al respecte de la quantitat de diners que l'estat espanyol ha destinat a impedir que Catalunya pogués fer una cosa com és votar. I ho dic perquè tan preocupats que està amb el malbaratament dels recursos públics que està fent Catalunya de cara a la carrera internacional, home, estaria molt bé comparar-ho amb tots els recursos que ells ja estan destinant a impedir que Catalunya pugui fer una cosa tan radicalment revolucionària com és votar. Per tant, al final tot això se sabrà, i jo crec que posarà tothom al seu lloc. Però mentrestant hem de ser, jo crec, molt conscients de quina és la situació. Estem, confrontant un petit veler amb un gran transatlàntic i la correlació de forces no ens és favorable, per descomptat. El que passa que aquí, òbviament, hi ha coses que estem en una dimensió ara en què hem de ser especialment molt prudents. La discreció és una arma, i això la gent ha de ser molt conscient, també. És a dir, no tot el que s'està fent és públic, entre altres coses perquè voldria dir donar totes les eines i tota la informació a qui no té en aquests moments cap necessitat de tenir-la. Possiblement, oficiosament ja la té, perquè els recursos, repeteixo, que disposen són importants. Però des d'aquest punt de vista hi ha una necessitat de fer una gran activitat, per dir-ho així, amb certa discreció, per preparar el que jo crec que a mig llarg termini és inevitable, i és que Catalunya un dia pugui fer la seva declaració i la seva manifestació pública i institucional. En aquest sentit, hem de ser molt curosos, entre altres coses, perquè els possibles potencials aliats que tinguem no els cremem. És a dir, òbviament tu et pots trobar, i hi ha moltes cancelleries, molts ministeris, moltes ambaixades que en aquests moments i amb certa discreció, i si no els poses en una situació compromesa, et diuen tranquils, quan la cosa estigui òbviament llançada podeu comptar amb nosaltres, però no poden sortir ara a dir-ho, perquè automàticament estaran obligats a desmentir-ho públicament i per tant ja has perdut un aliat. Aquest és per mi un aspecte fonamental en la fase en la que estem i jo entenc que hi hagi molta gent que tingui ganes de saber algunes coses, no tothom ho sap tot, això no vol dir que tot el que s'estigui fent sigui útil i sigui satisfactori, però per altra banda és normal que amb la fase que estem no ho sapiguem tot, i m'incloc, que hi ha moltes coses que es mouen des de fa molt de temps, això en dono fe a molts nivells, des de l'àmbit econòmic, a l'àmbit mediàtic, a l'àmbit social. Un exemple molt senzill, quan la manifestació l'11 de setembre del 2012 ens vam trobar, en aquell moment estava al Parlament d'Estrasburg, teníem sessió plenària i vaig viure aquells 3 dies des d'Estrasburg. Malauradament no vaig poder-hi ser físicament, però sí vaig poder-ho viure virtualment. I després, és a dir, no el dia anterior, que hi havia molta indiferència, però el dia després hi havia una gran estupefacció i molta sorpresa. L'anècdota, si vols, és que molta gent va començar a preguntar-me què estava passant a Catalunya i com era possible que ells no ho haguessin sabut veure, no s'ho haguessin sabut veure venir. L'explicació era molt senzilla. La majoria d'aquesta gent s'informa per mitjans de comunicació que tenen els corresponsals a Madrid. És a dir, molts d'aquests mitjans es van adonar que si volien entendre el que està passant a Catalunya no podien llegir la situació de Catalunya a partir del filtre que els oferia la corresponsalia de Madrid, que havien de tenir corresponsalies aquí. I això va ser un canvi d'inflexió important, és a dir, van començar a entendre que el que estava passant a Catalunya no era un bluff, no era un suflé. Com deia un catedràtic del dret constitucional, això és més aviat un plum cake, si és alguna cosa. Per tant, estem davant d'una realitat que ha obligat també a molts actors europeus a redefinir els seus marcs. I, home, jo crec que 3 manifestacions seguides, 3 anys consecutius de més d'1 milió de persones, 1,5 milió, 2 persones, la consulta al 9N van participar més de 2 milions de persones, home, jo crec que com a mínim, si tu tens una mínima responsabilitat d'estat, que això ara està molt de moda, doncs home, t'ha d'interessar, t'ha de preocupar. No, jo el que crec que passarà és que, per dir-ho així, tenim una data especialment important i significativa, que és el 27 de setembre, allà la gent es podrà manifestar en qualsevol sentit,
aquella gent que cregui que ara és l'hora de poder apretar, per dir-ho així, l'interruptor i començar a engegar la maquinària per fer un procés que està demanat des de fa molt de temps jo crec per una gran part de la societat civil, ha de tenir la confiança de que les institucions respondran. És a dir, no oblidem un aspecte fonamental de tot aquest procés. Això no és un procés que vingui de les institucions i que s'hagi imposat a la societat civil, sinó que és exactament el contrari. El que ens falta en aquests moments és que les institucions assumeixin el lideratge que de moment ha tingut la societat civil. Doncs unes eleccions són un perfecte instrument per fer aquest pas. Per tant, el que crec que passarà és que el 27 de setembre hi haurà una majoria suficient al Parlament de Catalunya que donarà un mandat al proper govern de la Generalitat, que no sabem qui serà i amb quina conformació i de quins colors serà, però que en tot cas començarà un procés amb un termini, no sé si seran 18 mesos, probablement seran 18 mesos, en què hem de tenir, per dir-ho així, les coses molt clares i per tant ja tenir l'agenda molt ben construïda i molt ben relatada. Què m'agradaria que passés? Home, que al final de tot aquest procés poguéssim ratificar ja realment el que en aquests moments crec que un sentiment majoritari de la gent a Catalunya té, que és que l'statu quo ja no és una opció, ja no tenim possibilitat de seguir millorant amb les condicions actuals ni democràticament, ni socialment, ni ambientalment, ni institucionalment, i per tant hem de ser molt conscients que com que la situació actual no està en el menú, és a dir, no és una opció vàlida, o avancem o hem d'acceptar que seguirem retrocedint, com estem fent. Per tant, el que m'agradaria que passés és que es fes aquesta lectura i que el 27S tinguéssim molt clar i una gran majoria que pogués, i no defineixo quins són els partits que ho han de fer, és a dir, l'espectre és gran, em refereixo a una majoria parlamentària que digui això, de la franja que sigui, i que, òbviament, acabat aquest període de transició, doncs efectivament fem allò que no s'ha pogut fer fins ara, que és, per dir-ho així, desconnectar i connectar-nos d'una manera diferent amb Europa. L'encaix de Catalunya a Europa és una qüestió que té 1000 dimensions. En primer lloc, no està escrit enlloc que una part d'un territori membre de la Unió Europea no pugui esdevenir un estat amb estatut propi dins de la Unió Europea. No està escrit enlloc. Per tant, tot allò que en dret no està previst és possible. Per tant, aquesta opció hi és. Òbviament, això implicaria revisar moltes coses. També s'haurien hagut de revisar si hagués guanyat Escòcia el referèndum. Per tant, el mecanisme està previst i està en aquests moments, jo dic, no diré contemplat, però com a mínim sí és possible. Òbviament, això implicaria també una nova ubicació del que significa l'estat espanyol a la Unió Europea, perquè canvien moltes coses. Canvia la correlació de forces en termes de població, canvia la relació de forces en termes del PIB, canvia institucionalment també el pes que pugui tenir Espanya en relació a la resta dels estats. Per tant, no és només Catalunya que ha de negociar, Espanya també hauria de renegociar. Per tant, la paraula clau aquí és negociació. Entrarem davant d'un marc de negociació política. I, per tant, jurídicament és possible i és factible, la incògnita rau en el marge de negociació política i de voluntat política que tu puguis trobar en aquest marc. Aquí Europa jugarà un paper, és a dir, si hi ha un missatge clar per part de Catalunya que es vol fer això, i dic clar, no només a nivell referendari, sinó també popular, que és el que en aquests moments s'està produint, s'haurà de començar un marc de converses. I a Europa què li interessa? A Europa li interessa eliminar problemes. El que no farà serà incorporar a Europa un problema enquistat. Per tant, la millor manera d'afrontar aquest problema serà negociant políticament i fins i tot, com que a Europa també li interessa que això deixi de ser un problema, doncs possiblement, presumeixo o aventuro, acabarà fent alguna acció de mediació. Tot això són especulacions, d'acord, però en qualsevol cas el que sí que a mi em sembla molt important que quedi clar és que el marge de negociació hi és. La voluntat és el que en aquests moments estan en entredit, però la voluntat també anirà molt en funció de com es facin les coses i de com evolucioni el procés en totes les seves dimensions, tant política com social com institucional. És que Europa, qui és Europa? Europa són els membres de la Comissió Europea, és el Consell de la Unió Europea, és el Consell Europeu, que són els caps d'estat, és el Coreper, que són les delegacions o els representants de les ambaixades dels estats membres de la Unió Europea, són els comitès regionals, és l'ECOSOC, són les ambaixades, són els ministeris d'exteriors dels diferents estats, és el poder econòmic, és el poder financer, qui és Europa? És a dir, el problema és que Europa no té un telèfon, no hi ha una voluntat única, i per tant tots aquests actors, per això distingeixo molt entre institucions i actors, tots aquests actors europeus tenen alguna cosa a dir-hi. I per tant, a partir d'aquí el marge de negociació és molt gran.